L'any 2007 va explotar la bombolla immobiliària. Parlem amb Carme Trilla, patrona de la Fundació i presidenta de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge de Barcelona, perquè ens expliqui què va passar i en quina situació ens trobem ara. Una de les novetats amb les que ens vam trobar arran de la crisi del 2008 és que de sobte les entitats financeres van passar a tenir uns parcs d'habitatges buits increïbles, que no havien tingut mai, que no era la seva funció una entitat financera tenir pisos, no és el seu és el diner, no els pisos. Es van trobar amb pisos que els promotors no venien i que els hi van, per execució hipotecària, van passar a les entitats financeres, als bancs i les caixes. I després van començar un procés d'execucions hipotecàries de famílies que no podien pagar, que també els hi van suposar més pisos buits que els van quedar a les seves mans. Es calcula que originàriament hi havia com a mínim 1 milió de pisos buits dels promotors, als quals s'hi van anar afegint els dels desnonaments. Per tant, estem parlant d'unes quantitats molt grans d'habitatges en mans d'aquests tenidors, que a més, amb el temps han passat d'aquestes entitats financeres a fons d'inversió i inclús al banc, a la Sareb, la societat que es va crear per descarregar els bancs d'aquests actius. Tot això pesa com una llosa sobre tot el tema de l'habitatge, ens ha afectat d'una manera total, això no ho coneixíem, ha afectat de forma que nosaltres, en comptes de poder destinar aquests habitatges buits a una finalitat d'habitatge social, vam acceptar, col·lectivament vam acceptar que hi hagués un rescat bancari de més de 70.000 milions d'euros per salvar els bancs sense posar-los cap condició en relació amb els habitatges. Doncs aquests habitatges no els tenim a les nostres mans, segueixen estant en mans d'aquests operadors que se'ls van passant dels uns als altres, que no saben el que tenen, no saben ni on ho tenen, ni com ho tenen, ni en quines condicions estan, que no compleixen compromisos de les comunitats de propietaris, que no compleixen compromisos amb els ajuntaments i que, en canvi, ens serien una solució molt ràpida i molt immediata a aquest problema tan greu que tenim d'insuficiència de parc públic. Això no s'ha fet, políticament no es va anar per aquí, no es va aconseguir, i el que sí que hem fet a Catalunya és aquestes línies del dret i tempteig i retracte per poder comprar pisos d'aquests bancs, i això ha fet que se n'hagin comprat, tant la Generalitat com els ajuntaments com les entitats socials, però això són quantitats petites comparades amb la quantitat que ells tenen. O sigui que aquí això és una assignatura, no és una assignatura pendent, és un suspens total a una assignatura que hagués sigut la salvació del problema endèmic que teníem com a país. Jo crec que és gravíssim i crec que s'hauria de seguir pressionant i focalitzar, quan parlem de grans tenidors, focalitzar amb aquests, no amb altres, que ara estem parlant de grans tenidors, de petits propietaris que tenen 10 habitatges, 15 habitatges, quan l'arrel del problema no són ells, sinó aquest volum tan gran que encara queda d'habitatges que, a més, passen a ser ocupats, diguem-ne, sense títol habilitant, compliquen la gestió d'aquests habitatges per saber si són legítims o no legítimes les ocupacions. En fi, ha generat una problemàtica d'una dimensió enorme que jo crec que actualment no l'hem enfocat bé, no l'hem resolt bé i que actualment tampoc estem encara focalitzant-ho adequadament.